Estem així en el restaurant La Hidro de Cercotel, Ciutat d'Alcoi, el restaurant que pues, bueno, ens ha obert les portes per a poder fer una entrevista que la veritat és que jo tenia moltíssimes ganes. És una entrevista, jo sempre ho dic, molt especial, però és que és una persona que conec de molt temps i en concret bueno, el tenim així per un càrrec que d'ací no res, d'ací uns mesets ja el tindrem davant de damunt de la carrossa, que és el capità cristià de la Filana Barros, José Vicente Jornet. José, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Moltíssimes gràcies. A lo mejor vas en carrossa, eh? Ah, bona, bona, bona. Bona, bona. Ja estava jo adelantant. Surprise. Igual no em mereixes en carrossa. Bueno, a veure, José Vicente, estem bé així, eh? Sí, aquí molt bé, molt bé. Restaurant sí. La Hidro, eh? La Hidro, sí. Ara tenim que parlar perquè jo, és que a part, tu vas ser un dels creadors d'aquest edifici. Sí, sí, és el Paco Picó, sí, sí. Exactament, sí, i vull que parlem d'això. Prèviament, t'apetís, fem alguna cosa? Li comentem, fes alguna coseta perquè la boca un poc seca. Una ulleta. Vicente, porfa. Vicente, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, ¿cómo va todo? ¿Bien? Genial. Una etapa aquí en Alcoy con el restaurante La Hidro. Muy bien, a disfrutar, muy bien. ¿Me podías traer un timonet? Sí, por favor. Una pichi. Ok. Muy bien, perfecto. Gracias. Bueno, pues res, a veure, compta'm coses. A veure, comencem perquè, claro, jo començaria ja parlant del càrrec i això, però que, clar, és que estem en un lloc que vas dir, ostres, jo que el conec molt perquè aquest lloc... Sí, sí, vam estar fent-lo Paco Pico i jo, i, bueno, se va ser, diguem que una promoció, una iniciativa de la Societat d'Inversions, junta d'Antonio Catalán, que vamos, vam muntar una societat mixta per fer este hotel, vamos, una intenció molt emprendedora. En aquest moment. Què passa que al Coi, pues bueno, al principi pues li costa a vegades que quisquen les coses, però bueno, el tema és que està estable, està molt bé, molt lograt i... Gràcies, Vicente, sí, gràcies. I així van fer moltíssimes històries per poder... Claro, era el antic edifici de La Hidro, o sea, claro, que el restaurant La Hidro és el antic edifici sí, sí, de La Hidro, sí, no? Edifici de La Hidro, sí, està el transformador ahí, sí. La part de la vivienda és una antiga vivienda indiana, són les viviendes que tenien fora del centre els alcoyans, que tenien pues, la caseta d'ara, però bueno, aquí estava, sí, al barri que encara no era l'Eixample. Claro. I, vamos, està mantinguda, està mantesa, sí. I també vam tindre que fer algun tipus d'operació urbanística, de canvi d'algun tramo de zona verda, per poder fer l'aparcament i acabar de l'edifici que no es donava, pues, es van fer permutes en l'Ajuntament, bueno, totes aquestes coses urbanístiques costa molt de fer i la veritat és que tot el món va col·laborar moltíssim i... Estàs orgullós, no? Sí, sí, jo estic orgullós i sobretot estic orgullós per la col·laboració de tanta gent que va participar, també de l'interiorista que va estar amb nosaltres i de tota la gent de Ceuteles en su dia que va ser el que va fer la iniciativa i estem orgullosos de tindre això i de tindre un edifici en una ladera que era prou inestable que vam poder fer el catxarro i seguir, molt xulo. Sí, és un poquet un exemple d'això, no? D'edifici històric, el poder rehabilitar. Clar, poder-lo rehabilitar, era un edifici catalogat, pues, a més en un nivell de catalogació molt alt, pues, pots fer determinades coses, pues, molt estudiat, molt, vamos, tratat en tots els tècnics de cultura, de la conselleria, de l'Ajuntament, teníem un poc de cada cosa, tema de zones verdes, tema urbanístic, tema de cultura, tema i tema del mateix edifici que ja de per si en la presència que té era un repte molt xulo i la veritat és que va ser algo estupendo. Sí, sí. I l'últim, com el veus, aquesta última reforma, la veus? Bueno, senyor José Piñero, que ha tingut així, ha fet un poquet així, com una fàbrica, no? Com una fàbrica en els seus tubos. Sí, en l'escotilla i tot, molt bé. Molt xulo, no? Sí. Bueno, i seguim un poquet en tu, antes de parlar del càrrec. Claro, això no és l'únic edifici que has fet, o que hem rehabilitat, has fet molta cosa. Sí, sí. Dis-me dos, tres cosetes, a veure. Carbonell, el Col·legi Ovidi Montllor, després el nou pavelló de la universitat.
Calderón també vam fer el projecte inicialment, que després ja la direcció van haver, va fer un altre un concurs i no el vam guanyar, perquè clar, aquests concursos públics, pues, bueno, pues, vas guanyar o no. Bueno, I vamos, jo què sé, de tot. Ja fa 30 anys que estem en la història, i l'escoleta de la zona nord és una de les escoletes que estic molt orgullós. Lo que era la clau. Lo que era el mas de la clau, efectivament. I el que era la incorporació d'una petita part del parc públic a l'escoleta, que es podia obrir i tancar, i aquest hotel, i moltes més coses, bueno, hi ha edificis. La veritat és que el de Fernández de Carbonell, la vida que té... Sí, la veritat és que té una vida, i també la incorporació de la plaça, la peatonalització, l'ambient que allà respira, és impressionant. La camp, el que era el que també el vam fer nosaltres, i hem estat Jus Paco ja fent tota la història. Paco Pico i tu, molt fantàstic. Bueno, doncs a veure, un poquet conèixer, dius-me alguna coseta més, m'ha caigut així de xapa. No, no preocupes. A veure, un poquet més conèixer-te a tu, perquè també a part d'aixa faceta, per suposat, d'arquitecte, també has tingut algunes facetes més. A veure, conta'm. També que m'agrada a mi conèixer, un poquet més. No, realment. Una molt curiosa, no? Molt curiosa. Una molt curiosa, sí, sí. Bueno, vam estar una temporada, doncs, de productors cinematogràfics en una productora que es diu, bueno, encara es diu Trotto International, en Javier Balaguer, el director d'Alcoià, un amic nostre, i bueno, que ell va fer la seva òpera prima, el que era Solomia, i de fet va tindre diverses nominacions al Goya, de millor director Nobel, de millor actriu, que era Paz Vega, estava Sergi López, i després també es va estar promovent una altra escola de seducció, en Victoria Abril... I vas estar també clavat, en el món del sèptimo arte. No, estaves allí darrere de Javier, que era un poc tractant de tirar la mà en la medida de lo possible i res més, però vamos, que és una cosa, va ser una faceta que sí que el va agradar, però al final fer una pel·lícula és com fer un edifici. Soles en comptes de 18 mesos, és tard en 18 setmanes, 16 o 18 setmanes. És com més accelerat. El pla de fer una pel·lícula, si no se'n van els... Vamos, les direm molt ràpidament, hi ha molta gent, hi ha molta història i... Sí, sí, també es va sorprendre un poc a veure... Sí, sí, sobretot les previsions que es tenen quan es roden exteriors i un poc la possible situació que plova, que no es puguen rodar i totes aquestes històries, un poc les gravacions alternatives, perquè tu tens allà tots els actors i... Tots esperant, i tots amoren... I està molt xulo. Jo crec que tornaràs al món del cine. No, no, no tornaré, no tornaré. Xica, mal, doncs tindries que ser, és una cara molt xula. Bueno, més o menys això, conèixer-te un poquiu, i jo crec que ja un poquet, clar, com a fester de la Fira de Navarros, també, bueno, la família Jornet, també, no? Des de Xipó, no? Sí, bueno, l'Ara, que són els fills de la meva germana, ma germana és Jornet, però, vamos, el marit és l'Ara, i... Tenim molta vinculació a la Fira, no? Tenim molta, molta. Mon pare va ser refundador després de la guerra i a partir d'ahir hem anat tots darrere d'ell. A més, no s'han canviat ningú, hem anat tots. Realment, nosaltres ja fa més de 20 anys que hicim uns 14, 15, no, 20 o més inclús, no, 25, jo que sé, una 20, entre 14 i 15, no, i enguany serem 30, 30, tots ahí en la capitania, a veure, buscarem a gent als balcons perquè ens aplaudisquen, bueno, tots els cosins, sí, estem tots, absolutament, tots. La teva dona? La meva dona també. Vosaltres les dones diuen, no, jo vull que no, ella s'ha integrat també. No, ella està molt integrada, està molt contenta i està molt activa i jo estic encantat. No pot ser d'altra manera. La meva filla, que és la favorita, i Paula, la meva dona és Txelo, la meva filla és Paula, que és la favorita, que té també el seu grup de cavallers i dames, són uns 24, 12 i 12, i Hugo, que és el meu fill, i que és cavaller, és el primer cavaller, per què no? L'ha anomenat jo. Per comentar de cavallers, entre cavallers i dames hi ha una trentena de persones, i ja li dic que la favorita té a 24 a banda d'ella, i després també tenim tots els nebodes executius i algun altre, i fills de cavallers i de dames, doncs són, vamos, els xavals executius també hi són
en els seus propis tratges, una carrossa, i vamos, oh, perquè estiguem tots allí. Tot familiar i tot. Sí, a més ja fa un any i mig o dos que estem organitzant històries i, sí. I la veritat és que tot deu s'apuntar a un bombardero i està bé. Molt bé. Jo estic pagat, agraït i a més content perquè veus que la gent té ganes i que, ah. i que els responen i clar. En seguida, un sopar, un Sant Fermín, ja anem a Sant que Fermín, sí, que no? Sí. Com va ser l'experiència de Sant Fermín? Va ser estupenda, perquè un dia em diuen, podríem anar a Sant Fermín, i jo deia, doncs anem-se'n, i als 4 dies ja teníem pillat les coses, no sé què, l'autobús, i vam fer una autobusada d'estes, van ser dos dies, però van ser dos dies molt intensos, sí, d'estos sí, sense dormir pràcticament, bueno, l'autobús, aquestes coses, quan vas cavallar, i la veritat és que va ser una experiència molt xula, bueno, totes les experiències han sigut xules, dinars que fem per les casetes i tot més, això. Que ho està fent un poquet així, ara... Bueno, ara ja, des d'abans de l'estiu, pues, bueno, vam fer ja vam fer l'any passat una calçotada, després abans de l'estiu vam fer una dinar en una caseta, pues, prou divertida. Se'n vam anar a la torre a fer la dinar de la Filà, i la veritat és que després pues, bueno, hem tingut el que és la pujada de la romeria a la Font Roja, que també vam pujar tots, bueno, ahir ja és la presentació oficial. Sí, bueno, sí, va ser la presentació oficial de... Exacte. Bueno, abans vam fer el que és la presentació de l'Heràldica. Ah, exacte, sí, que me'n recordo, que vaig estar... I clar, no parem perquè clar, la presenta un càrrec, anem este mes, i així... Anem... Hem fet molt bona colla, els quatre, eh? Sí, la veritat és que sí. Els quatre menys Sant Jordi. Sí, els sis, pràcticament, els sis, perquè està el mossèn, tant dos cavallers, dos capitans i dos alfereses, i el que és el mossèn i el que és el Sant Jordiet i son pare, la veritat és que són tots famílies encantadores i tios estupendos. Sí, i tots tenen un grup molt compacte i quan hi ha una història, pues es visitem i sempre acabem encantats de la vida, a més, jo estic molt content. Tot el món diu, és que és molt cansat i no sé què, jo, pues sí, però els teus cansaments, poca gent, i vamos, no te presenten la vida més que una vegada i bueno, hi ha que fer-ho i hi ha que disfrutar. I més estava ocorrent que també vas fer l'esquadra de la Fèrdia. Sí, sí, l'any passat, sí. Jo fa 5 o 6 anys que no pare. I mira... Hasta ara. Molt bé, mos queda un poquiu, jo sé que encara queden uns mesos, encara estàs ahí un poquet perfilant. Podem anunciar alguna coseta d'acte previ que tenim per ahir, que esteu intentant embastar? Tenim alguna història d'una, no la puc contar fins que no siga concreta, però és una cosa que organitzarem els quatre carres. Bueno, naix dels Navarros, naix del nostre primer troc concretament, i que s'ha comentat els carres i fins que no ho sapiam no ho podem fer, però jo t'ho anunciaré. Si és una cosa conjunta, benèfica i prou xula i divertida si aconseguim... Dins del que parlàvem, d'aquest bon ambient que teniu, pues, s'heu sumat tots els càrrecs. Ahí, molt bé, sí, perfecte. Sí, vamos, com era un projecte prou ambiciós, pues, inclús vam fer partícips als altres càrrecs. Com nosaltres ens juntem una volta o dues al mes, que anem a fer-se una cerveseta i acabem a les 5 de l'esperada, però bueno, ells estan per la labor i nosaltres pues, bueno, tot el que siga per fer algun tipus d'acte, que siga un poc més diferent. Coneixen a Tono Arques, que també el coneixen molt, segur que serà una cara ben xula, que coneixen a Tono, segur que estarà molt xula. Així que entrem poquiu, anem entrant en el que és l'acte, perdona, el càrrec. Quan, diguem, ja pillem una solidesa de dir, xei, vaig a ser capità... Ja fa 3 anys, fa 3 anys. 3 o 4, no recordo. Jo la veritat és que vaig decidir ser capità en l'any 90, l'any 1990, és que som molt a la fila, ja portes 50 i escaig anys allí, i la veritat és que vaig estar tentat de fer-ho el 2004, però vaig pensar que encara era massa pront, massa jove, vaig dir, no, doncs tinc que fer el següent. La veritat és que les coses van canviar, antes així és un poc per antigüetat i tot això, però ahir es va fer una votació, es va presentar més gent, però al final em van triar a mi per a formadora majoria i jo, la veritat és que em vaig quedar, em vaig sentir molt arropat i de fet estic molt arropat per la fila i en la medida del possible jo trate de que ells
participen i gaudisquen de tots els actes possibles. Però ja, a nivell ja de Boato, a nivell d'Esquadra de Negres, a nivell d'altre grup d'amics, com són els Ballesters, que és ja un altre grup. Ballesters, molt bé. Sí, sí. A veure, ja, jo crec que ja, pues això, dius, xei, vaig a ser capità, entonces comença a donar-li forma un poquet al càrrec. Ja tens idees pillades? Sí, té moltes idees pillades, vull fer algun remake de lo que vaig viure en el 90, quan es va fer el primer aquelarre, vam estar en Macortés, i quan van vindre el Zampazar d'Ituren, no sé si recordes, bueno, pues... Sí. I la veritat és que dins de lo que és el guió jo ja tenia moltes coses previstes, moltes coses organitzades, les tenia claríssimes, i bueno, a partir d'ahí va ser donar-li forma un poc a tot el que passa pel cap, que és moltíssim, perquè hi ha moltíssims projectes que alguns es faran, altres no, perquè clar, nosaltres al final no tenim tants diners per financiar tot, no? Però bueno, el Bill Metal, sí, però per això fora, doncs... Però il·lusió... No, la il·lusió està... I el que feu és contactar en Toni Aracil, no? Un poquet... Sí, bueno, vosaltres... I el que passa és que... Jo tenia clar el meu disseny, Txelo, la meva dona, i Pablo també tenien prou clar la seva història, però ell no em vaig posar en mans de ningú dissenyador en si. Tu ja saps que en el món de la festa estan tots allà darrere de tu i tens tants amics i deixen moltíssims amics i jo encantat, perquè clar, això és molt bonic. Al final vaig prendre una decisió que crec que va ser l'adequada, que era que els mateixos cavallers ells triaren el dissenyador que volien i jo, fora el que fora, doncs m'acoplaria d'ells. De fet, bueno, jo, Antonio, tenia ja conversacions amb ells de fer un any i pico, estic parlant ja 2 anys, i bueno, era un xaval que prou novedós, que amb molta il·lusió i que estaves començant a fer coses. Bueno, l'any passat ja un poc es va rebentar, i enguany, doncs bueno, al final li vam proposar, tant la Fila com nosaltres, doncs, fer el que és disseny de Boato, disseny del Capità, i disseny pràcticament de tot, menys algunes parts que ja també havíem treballat en Lola Llopis, que és una dissenyadora també molt capaç i molt potent, aunque en ella estic fent altres històries de la capitania que no es centren en els trajes, sinó que es centren un poc en imatge corporativa, es centren en algunes actuacions que volem fer de tipus urbà. I també, bueno, que ho sàpigues, que també l'altre dissenyador que està dins del bot és Michel Abietar, és un company de la fila, de fet ens va fer el traje de l'Esquadra de Negres de l'Alferes l'any passat, i fa l'Esquadra de Negres del Capità. Antonio Aracil, Lola Llopis i Miguel Ángel Abietar, que són un poquet... Uns dissenys, uns trajes, tots molt xulos, molt coordinats, molt tribals i molt enfrascats en la nostra història de Navarra, el de sempre. Anava a dir-te, perquè clar... I per això vam anar a Sant Fermín. Exacte, perquè no mos s'olvide. Poder tocar ara de veritat. Vaig estar en una presentació, vaig tenir la sort d'anar a la presentació de l'Heràldica i ahir Miquel Santamaria va explicar un poquet tota aquesta estructura històrica. A veure, Miquel, sabem que ahir va fer, bueno, explica'm un poquet per damunt, que tu saps que així sempre anem un poquet, però bueno, quina és la idea un poquet? Bueno, la idea, nosaltres Navarros al final és que sempre caiem en la mateixa història, sempre anem mutant-la, però clar, sempre es basem en els nostres orígens, el que són els vitrals de les catedrals, de la Normandia francesa, el que és la part pirenaica de Navarra, el que és... Bueno, pues todo es lo que es la historia de fet, la nostra heràldica procedeix d'una moneda, una moneda antiga, i bueno, i tot està relacionat amb aquells. Ja en su dia vam dur a Zampazar d'Ituren i vam dur a gent que fa jocs populars bascos, i enguany també vindran també un altre grup, que són els del Sasua, els Momochorros del Sasua, i tindrem
Tindrem ahí... Un poc tota Navarra... Tenim els dos ballets, bueno, uno recordant el lo que va ser el primer aclarre fastuós, que encara la gent li té ahí un temps marcat. Però hi ha un poc ja més... Qui són els ballets? Qui són? Ballets són... vamos, han aconseguit que Anna Calvo torne. Ostres, Anna Calvo! Sí. Va ser una proposta de la filla d'un festet, que ja no està, amic del meu germà, de Juan Constans. Sí, i, ostres, Juan. Sí, Juan Constans, veneno. I la filla, Aitana. Jo vaig estar parlant amb ella i jo... Dic, tu creus, no sé què, jo, anem a intentar-ho. I clar, vam aconseguir que Anna Calvo pues realment tornara, li fer il·lusió a la història i estem en ello. La composició la fa Àngel Luis Ferrando. Ostres, que guai, també. Que torna també. Àngel, està, la veritat... I està Carmina, anem a veure, entonces està ahí este Rafa Felipe. Ah, molt bé. En un ballet més tribal, per dir-ho d'altra forma, i està Carmina Domene, la directora del Conservatori, que té les xiquetes d'allí, com un ballet més cortesano. Saps que en totes les guatos està la part guerrera, la part cortesana i tota la història. Anna Calvo, Rafa Felipe i Carmina Domene. Sí, Anna Calvo és un poble que coordina tots, però vamos, que molt bé, molt bé. Aquesta part també és important. Ja m'has dit Àngel Luis Ferrando, el tema música, que el tema música sempre és una part fonamental. El tema música, en quant a ballet, doncs bueno, Àngel està preparant una composició que siga, tracta de ser algo diferent, crec que seran els del Rebuig els que participen en ella, i referent a la música nostra en concret, a banda dels grups que hi han repartits per tota l'entrada, doncs nosaltres volíem fer alguna història que fora diferent a l'entrada, que ja veurem si és possible o no, però jo crec que sí, organitzarem una història que sigui un poc diferent. I la idea, bueno, les bandes tenim a la nova i a la primitiva, la nova és la que anirà en el Capità i la primitiva possiblement vaig en la favorita i cavallers. No sé si hi haurà algun altre grup d'apoio, crec que hi ha alguna altra història d'apoio, però bueno. Més o menys l'estructura bàsica. Sí, l'estructura serà eixa. Vale. I ara, en el moment en què gravem aquesta entrevista, encara no tenim clara quina és la música que t'acompanya. No la tenim clara. Tenim una reunió pronta, però no... En aquest moment encara no pots dir... El que sí que puc dir-te és que no serà ninguna composició nova. Estem mirant de fanfarris, marxes, històries, pues vàries. Les coses que tens tu que te s'han impactat o que tal això, pues buscaràs un poquet... No serà com la presentació que vam fer a la FILA, que sobre la música de Vico, de Víctor Gabriel, vam fer la nostra presentació, no sé si l'has vista, però mira el vídeo perquè és xulíssim, però no crec que siga procedent, però no serà perquè en aquest aspecte tenim la ment molt oberta, que és el que toca més en aquests moments. Molt bé, perfecte. No ho sé, jo crec que més o menys hem repassat tots els aspectes, no sé, quin moment ja entrant i ja en la recta final estic damunt de la carrossa o no, de l'entrar, què creus que sentiràs en aquest instant? No sabent el que seràs. Què sentiràs en aquest moment? Què és el que creus tu? No ho sé. Jo el que sí que tinc clar és que la veritat és que he estat participant moltíssim en tot el tema de la generació del voto, perquè realment era la idea que teníem, la que hem plasmat, s'han fet els dissenys i tot això, però sí que hem donat una prioritat a la gent de la fila. Abans de fet, hi havia dos trajes o tres que en principi es va oferir a les xiques de la fila i als xics de la fila per si volien estar ells, no per ara, sinó per integrar-los i tal, i la veritat és que hi ha dos grups que són, bueno, no són els ballesteros ni els caballeros, però també està el grup dels lanceros i està el grup de les amazones, i són tots gent de la fila, i no teníem la intenció de fer un boato massa gran, massa nombrós, però sí que tenim moltíssima gent de la fila integrada, que és el que toca, passar-s'ho bé, ja ho dic. Claro, entonces un poquet, aquest moment serà un poquet
la culminació, no? Tot aquest procés, que diràs, buf, ja ho tinc ahí, va, iscam, no? Iscam, saludem a tots i anem anant. Ja anem a aconseguir-ho. Sí, sí. Altres moments de la festa, tu eres específic, per exemple, disparo, no sé, tal... Disparo, jo isca tot. A mi el que em demanen és estar. Espero que el meu fill m'ajudi en el disparo, però més que res perquè jo crec que li fa il·lusió també, i ja estic ensenyant l'ambaixar, en Ricard. Tenim que estar ahí, molt bé. Que al final s'ha convertit en un puntal prou important, un personatge molt interessant. I en realitat el que tractes és de recordar a tots els que estan acompanyant-te, amb el sargento, a Javi, i en general la gent del casal i tot això, és gent prou, és més o menys quinta meua, tant Miqui com Camilo, com quasi tots són quinta meua, i Vicent, doncs bé, és com una família i la veritat és que estàs molt a gust allí. Ignacio Trellis, doncs molt bé, vam estar presentant els trajes del Boato, doncs li va agradar, i va vindre també la presentació nostra a la fila i no sé, va fer un regal molt sorpresa, uns apunts molt xulos, jo què sé, tant d'uns moments i unes sorpreses que t'agraden molt, estan molt xules. Molt bé, bueno, Vicente, pues moltíssimes gràcies. Jo ja es coneixien de molt temps, i jo les voltes que vaig aconseguir entrevistar-te ja fa un temps en el pavelló. El pavelló, però ara sí que ara volia un poquet conèixer més, i sobretot en este carrer tan xulo. I bueno, pues això, queden molts més res, però bueno, això passa molt ràpid, sí, ja sí. D'ací no res, ja tenim que estar a veure si és tot bé, el millor possible, farà el millor possible, i bueno, pues, segur que el poble del Coll al final, pues, doncs ens agraeix l'esforç. Exacte, segur que sí. Molt bé, perfecte. Bueno, la Hidro, fantàstica, eh? Sí. La Hidro, la veritat és que hem estat molt a gust. Ara s'acabem el això mentre, d'acord? Anem a fer ahí un xicotet de brindis per la capitania. Brindis. Vale, vaja molt bé, estarà.